coses. Algú sap per què quan ploro sempre em surten taques vermelles? I l'altra és això. O sigui, el maleït rímel waterproof, que no se'n va amb cap desmaquillador, que és una autèntica desgràcia. I ara amb les llàgrimes, sí, que et toca't. He hagut de sortir al carrer a agafar aire, amb ulleres de sol, evidentment, perquè la meva cara deu ser un cristo. I res, a vegades ets conscient de que pel que estàs plorant no és important, però escolta, t'entra el drama al cos i no hi pots fer res. I això és el que m'ha passat i el que m'està passant. I a sobre ara plou. O sigui, us prometo que jo avui m'he despertat supercontenta perquè havia dormit superbé. Però el dia va de capa caiguda, però molt ràpid, o sigui, ja, tallem-ho aquí. Com diu el meu avi, per la Candelera... Si la Candelera plora, l'hivern és fora. Si la Candelera riu, l'hivern és viu. No sé què vol dir exactament, però és la Candelera. Jo hauria d'estar a Molins de Rei i està plovent. Volia gravar-vos un vídeo dient avui m'acompanyeu a la Candelera i fer una mica de culturilla catalana, que sempre està bé, però una es queda a casa. Així que el que farem és informar-nos de l'origen de la Candelera i creuar els dits per veure si aquesta tarda hi podem anar. La Generalitat de Catalunya l'any 2002 va declarar la Fira de la Candelera com a festa tradicional d'interès nacional. És fort això, Però per què ningú m'explica l'origen? Isabel II, per petició d'un grup de grans propietaris i de l'Ajuntament de Molins de Rei, instaura la primera Fira de la Candelera l'any 1852. Bé, bàsicament, que feien una fira d'agrícoles i bestiar. No té més suquet cultural, la vida, és així. Però és meravellosa, ens agrada. He estat buscant aparcament una hora i he hagut de tornar enrere i anar a aparcar a l'estació del Papiol. O sigui, quin autèntic drama. I, evidentment, ara he d'esperar la Renfe, que això, doncs, tots sabem el que suposa, ja veurem quan arribo a Molins de Rei, potser serà demà. I bé, volia ensenyar-vos la Fira de la Candelera de dia, totes les seves parts, però tinc zero ganes i hi haurà zero llum. Per tant, veureu el que jo acostumo a fer a la Fira de la Candelera. Estic pensant que amb aquest vídeo ningú voldrà venir. Però, no sé, la realitat és aquesta. Ara ja he arribat i hi ha moltíssima gent, però... no sé, suposo que no està tan malament. Aquí hi ha tots els estants dels partits polítics de Molins i aquest és el d'Esquerra Republicana, que ens van demanar que conceptualitzéssim una idea i féssim tot el disseny i aquesta era la nostra proposta, super del poble. El secret per anar a qualsevol fira de vins i fer-ho bé és fer-te amic o amiga d'algun dels estants. Jo aquesta feina ja la porto feta de casa. Cómetelo. Són tot insults en català. El meu preferit és aquest. Tristota. Invita. Quin és el teu insult preferit de l'ampolla de Chicharello? A veure, quin és... Fatxenda. Viciós de merda. Barjaula. Oh, ja sé. Desvirga gallina. Aquesta és una miqueta una nota, que està per aquí. Flipa manduquilles. El meu insult preferit és Chicharello. No! I tant! I tant! El meu insult preferit és Chicharello. No, on et dibuixo? És el millor insult i és el que no canviarà mai.
estic a l'estació una altra vegada, perquè, evidentment, he d'agafar el tren per tornar a casa. Ara em fa més vergonya parlar perquè hi ha molt silenci i als treballadors encara els queda una estona de vendre vi, així que són les 11:20. Hem sopat i cap a casa, que encara tinc temps de fer una estona de sofà i manta. Si hem de ser sincers, no és el millor plan que us puc recomanar. Us pensàveu que el cap de setmana cultural s'havia acabat? Doncs no, perquè en aquesta casa som molt de cultura. De fet, jo vull ser una influencer de cultura catalana, això ho he dit des del primer dia. Avui me'n vaig a Girona a un concert dels Pets. La gira dels 40 anys dels Pets, o sigui, això és fortíssim. Jo tinc 33 anys, 32 anys. No sé l'edat que tinc. Avui faran les cançons dels CDs Bon Dia i Agost. Vaig mirar, per curiositat, de quin any era el CD de Bon Dia i és del 97. Del 97! I jo soc del 92. Això són molts anys fent música. És molt fort, Per mi són el grup de la meva vida. Bueno, per mi i per la meva germana gran, que hi anem totes dues, és que són la banda sonora de la meva vida. I amb diferència, amb molta diferència, el grup del que més concerts he anat. La meva germana em ve a buscar en 20 minuts i jo estic així. Volia anar a Supermona a fer-ho tot amb temps, però he anat a casa dels avis. M'agrada passar allà el temps. I que, a més, em dedico a gravar vídeos. De moment, tot va malament. Com la dona al sofà, veu la telenovela. És una estona de cel. Sempre que faig coses que se surten de la meva rutina penso, quin te mandarà? Però sé que després, on normalment és així, em donen un xute d'energia brutal, així que... som-hi! Primera parada a Igualada, vaig a buscar els meus amics. Aquí ja tinc fred, ja no sé la temperatura a la que estarem a la muntanya. Porto moltes capes, però no sé, és que ara mateix em fa una mica de respecte. Fa molts anys que no faig cap excursió allò una mica important a la muntanya. Així que a l'aventura, de moment, pel carrer, són les 8 ara, tampoc és tan aviat, però un diumenge a les 8 només m'he creuat amb runners, ciclistes i motoristes i gent passejant el gos. Això sí, m'agraden molt aquests planos al mig del carrer, sense ningú, així amb el 0,5. Som-hi, doncs. Ui, cap avall. Ara ve la part més divertida.
A veure, va, fem les valoracions. Va, el Pol diu que se li ha fet curta. Sí, la Mar, ja us ho dic jo, que es caga amb la neu i no s'esperava que hi hagués neu. I a mi, és que jo hi ha hagut un moment de pujada que he patit i no m'ofegava. Però per la resta... Sí. Tot bé. Si treus la pujada... Crec que no tornarem. Això és super frustrant. Fa molta gràcia perquè miro el vídeo en perspectiva i penso comença plorant, faig activitats, tot bé, i ara torno a estar super frustrada. És que vaig anar a la muntanya avui és diumenge, doncs el diumenge anterior no l'altre, fa 2 setmanes. I aquest vídeo se m'està fent bola. I és només el segon videoblog i és com super frustrant perquè és que el primer ho vaig fer amb moltíssima il·lusió. I ara no sé què m'està passant. I com que us vaig dir que a tots els vídeos us compartiria un cert contingut de valor, doncs he pensat, saps què? Sigues sincera i expliques exactament el que t'està passant. M'he fet alguns apunts i us explicaré bàsicament el mantra que m'està com salvant d'aquestes setmanes que estan sent una mica trambòtiques. Tinc un garbuix de coses aquí al cervell que jo que no entenc com em puc treure una de sola. L'any va començar aquí dalt. I aquí dalt una no pot viure, perquè tot acaba baixant. L'any va començar que em van arribar moltes propostes, confirmacions d'activitats, tot quadrava. Em vaig fer un resum de l'any i pensava, hòstia, gener, febrer, març, inclús abril, tinc projectes superinteressants, no m'he de preocupar per la quota d'autònoms, tal qual, no sé què. I això, de cop, s'ha esfumat. I quan s'esfuma, doncs et frustres moltíssim, et sents perduda, arriba el síndrome de la impostora, que és terrible, és molt... Bueno, almenys a mi se'm fa molt difícil fer-li front. I em vaig fer un pòst-it, que el tinc allà enganxat a l'ordinador, que hi posa qui vull ser i qui puc ser. I vaig recordant-me això per continuar, intentant crear contingut que em condueixi cap a qui vull ser. Aquest vídeo potser no serà perfecte, no sé si serà interessant, però és molt jo. És en català, no intenta ser qui no soc, perquè no us parlo de moda, us parlo del que conec, us parlo de la meva cultura, us parlo del que faig, us parlo de la meva terra. Per mi el més fàcil seria intentar ser una influencer lifestyle o una influencer de moda, que és el que les marques busquen. Però és que jo no sóc això i no crec que arribés molt lluny intentant fer això. Per tant, m'he de recordar tota l'estona qui vull ser i qui puc ser. Vaig fer una llista de coses que se'm donaven bé i que jo creia que era interessant. Se'm dona bé il·lustrar, se'm dona bé explicar conceptes de salut mental i se'm dona bé fer una mica el ridícul i el pallasso i una mica de cringe, si n'hi voleu dir així, que ara està molt de moda. Però al final crec que aquestes són les coses que em definiran. I si aquest projecte dels vídeos, per exemple, ha d'arribar lluny, serà fent i sent el que sé fer i el que sóc. Sona una mica Mr. Wonderful o m'esteu entenent? Bueno, espero que m'estigueu entenent perquè s'ha acabat.